El primer que ha fet l'escriptor irlandès John Banville a l'entrar al Saló de Cent ha estat a agafar la ploma i, com marca la tradició en l'acte del pregó, signar el Gran Llibre de Sant Jordi. Després, Banville ha conversat amb el periodista Antonio Lozano sobre el món de la literatura, sobre els referents de l'autor i sobre per què Banville assegura que només pot escriure a Dublín. Com pot algú escriure a Barcelona? La vida aquí seria tan dolça, tan fascinant i interessant que no em quedaria a casa. Uh, «Dublin és meravellosa. Uh, Crec que la llum irlandesa és com la llum dins la meva ment. No la podria trobar enlloc més». Als seus 70 anys, John Banville està considerat un dels grans escriptors actuals en anglès. Les seves novel·les negres les firma amb el sobrenom de Benjamin Black, amb títols com «Les rosseduïs negres» o «Ordres sagrades». Per Sant Jordi es trobarà amb els seus lectors barcelonins. Bambi l'assegura que és d'ells i només d'ells, dels seus seguidors, de qui escolta i li interessen les crítiques. Un obrer amb bici passava quan em va veure i va venir cap a mi a gran velocitat. Vaig pensar, Déu meu, ve a atacar-me. I just, just abans d'arribar em va dir, perdoneu per ser gruller, un llibre collonut. La millor crítica que he tingut consisteix en tres paraules. L'acte del pregó de Sant Jordi l'organitzen les biblioteques de Barcelona des de l'any 2003.